Estava moll encara. M'agradaria felicitar i donar l'enhorabona al Teatre de la Garriga i... Estava moll encara. Bueno, era d'això, parlar d'això. És que ens acaben de fer aquest regal perquè tenen una iniciativa molt bona i molt bonica, que és que els pares i les mares de nens petits que no poden veure segons quines obres de teatre, doncs si els pares volen anar a teatre, tenen un servei gratuït on els nens i les nenes es poden quedar al Teatre de la Garriga en una sala de dalt fent tallers amb un monitor o monitora, i en aquest cas han parlat d'Alan, de la temàtica d'Alan, del bullying, de la transfòbia. A més, han pintat el seu quadre, ells s'han quedat un amb els seus noms i ens han regalat aquest que posa Alan, i un dels missatges que deien era que cada nen i cada nena és lliure d'escollir el color que vulgui pintar i, per suposat, també vestir de la manera que vulgui. Moltíssimes gràcies al Teatre de la Garriga, estem supercontents del tracte i enhorabona per aquesta iniciativa que hauria de fer tots els teatres. Ens veiem. A casa. Sí!